Vols saber quina és la millor configuració de la càmera del teu dron per fer fotos? La resposta curta és depèn. Me sap greu, però aquí no trobaràs ni receptes màgiques ni configuracions universals. Si realment vols millorar les fotos que fas amb el dron, lo important no és copiar ajustos, sinó entendre què fa cada paràmetre de la càmera. I això és exactament el que veurem en aquest vídeo. Per començar a millorar les fotos és important sortir del mode automàtic i passar al mode manual. Amb el mode automàtic és la càmera qui decideix per tu, mentre que amb el mode manual ets tu qui pren les decisions. Per passar al mode manual de la càmera és molt senzill. Si tens un dron de DJI, únicament has d'entrar al radiocontrol i clicar el botó que tens a baix a la dreta de la pantalla, on posa Pro. I com veus, una vegada estàs en el mode manual, t'apareixeran tot un seguit de números que són els que ara t'aniré explicant pas a pas. Amb el mode manual, el teu principal objectiu ha de ser aconseguir que entri a la càmera la quantitat de llum que vols. I per fer això hauràs d'anar ajustant tres paràmetres: velocitat d'obturació, ISO i obertura de diafragma. Aquests tres paràmetres conformen el que s'anomena triangle d'exposició, ja que cada petit canvi que fas en un d'aquests paràmetres afecta si entra més o menys llum al sensor de la càmera, és a dir, a l'exposició. A més, cada un d'aquests paràmetres té unes implicacions en com es veurà la imatge final. Així que és molt important que et familiaritzis amb aquests tres paràmetres, ja que són imprescindibles tant si fas fotos com si fas vídeos, i tant si fas servir un dron com una càmera convencional. El primer paràmetre del que xerrarem d'aquest triangle és la ISO, que controla la sensibilitat a la llum. És a dir, que com més sensible estigui configurada la càmera, més llum serà capaç de captar. Aquí l'ideal és posar el valor de la ISO més baix possible, ja que això farà que la imatge final sigui molt més nítida. A mesura que augmentes la ISO, començarà a aparèixer el que es coneix com a soroll digital, que és quan a la imatge comencen a sortir granets o punts estranys. Per configurar la ISO, des de la pantalla del radiocontrol del dron, has de clicar aquí perquè s'obri la configuració i, com veus, podràs anar pujant o baixant el valor d'aquest paràmetre. El següent paràmetre de la càmera que has de conèixer és la velocitat d'obturació, que és el més interessant de tots, ja que, com ara veuràs, és el que més et permetrà jugar i ser més creatiu. Com el seu nom indica, aquest paràmetre correspon a la velocitat a la que s'obre i es tanca l'obturador de la càmera. Com més ràpid s'obre i es tanca, menys llum tindrà temps d'entrar, mentre que si aquesta velocitat és més lenta, més llum podrà passar. Al mateix temps, si a l'escena que volen capturar hi ha persones o objectes en moviment, si aquesta velocitat és molt ràpida, els moviments quedaran congelats, mentre que si la velocitat és molt lenta, els moviments que hi hagi a l'escena deixaran una estela a les nostres fotos. Creativament, això ens dona moltes possibilitats, segons la intenció que vulguem transmetre. Així que perquè et facis una idea, aquí et deixaré alguns exemples de fotos on he jugat amb aquesta velocitat d'obturació. Una cosa que has de tenir en compte és que el dron sempre s'està movent una mica, especialment quan està fent molt de vent, encara que la pantalla no t'ho sembli. Això normalment no sol afectar les fotos si la velocitat d'obturació és bastant ràpida, però sí que ho has de tenir en compte si estàs fent servir una velocitat d'obturació lenta, per exemple, per davall de 1/50. Per cert, com et vaig explicar en aquest vídeo, en aquest gràfic de la pantalla del radiocontrol pots veure en temps real la inclinació del dron, cosa que et permet saber com li està afectant el vent. Per acabar amb el triangle d'exposició, veurem l'obertura de diafragma. El diafragma ve a ser una espècie de cortina que, com més oberta està, més llum deixa entrar a la càmera. He deixat aquest paràmetre pel final perquè en molts drons és un paràmetre fixe i no es pot modificar. Així que en aquests casos el control de la llum recau sobretot en la ISO i la velocitat d'obturació. Però si el teu dron permet ajustar aquesta obertura, has de saber que l'obertura correspon al valor que acompanya a la lletra F, com estàs veient en pantalla. Com més petit és el número de la F, més obert està el diafragma i, per tant, més llum entra. Has de saber que això afecta també la profunditat de camp, que és el desenfoc de fons que segur que has vist 1000 vegades en fotos. Però com que amb el dron normalment es graven plànols molt amplis i lluny d'objectes, aquest desenfoc no sol ser molt determinant. Si pots canviar aquest paràmetre, en general es recomanaria que no facis servir l'obertura màxima, ja que això pot treure una mica de nitidesa a la foto, però tampoc t'hi capfiquis. Ajusta-la per aconseguir una bona exposició de la imatge, com t'explicaré a l'apartat de l'histograma, i ja està. L'objectiu de tot el que t'he explicat fins ara és aconseguir que entri a la càmera la quantitat de llum que vols, és a dir, controlar l'exposició per tal d'aconseguir la imatge final que estàs cercant. I aquí sorgeix un dels errors més habituals quan començam a fer fotos, que és confiar en el que veus a la pantalla del radiocontrol.
Perquè aquesta imatge de la pantalla no és neutra, ja que depèn de la brillantor de la pantalla, de la llum de l'ambient, de reflexes, i per tant no és gens fiable. Per això és imprescindible activar i entendre l'histograma, que és un gràfic que ens mostra objectivament com està distribuïda la llum de la imatge de la càmera, no del que sembla a la pantalla. Si tens un dron de DJI, per activar l'histograma has d'entrar al menú de configuració, a la pestanya de càmera i pulsar aquí. I una vegada tens l'histograma a la pantalla, el pots moure allà on et vagi millor. Com veus, a mesura que anem modificant els paràmetres de la càmera, aquest histograma va canviant. Si les zones del gràfic estan cap a l'esquerra de l'histograma, vol dir que la imatge és més oscura, mentre que si estan cap a la dreta vol dir que hi ha molt de llum. En general, podem dir que l'ideal és que l'histograma estigui equilibrat, és a dir, que les zones estiguin repartides al voltant del centre. Això et permetrà que després, quan estiguis editant les fotos, segons l'estil que vulguis, acabar de treure o posar més llum sense perdre nitidesa. Conjuntament, tenim una altra eina que serveix per avisar-nos quan la imatge té massa llum, el que es coneix com a que està cremada. Aquesta eina es coneix com a zebres, ja que són unes marques blanc i negres que apareixen quan l'histograma arriba a la dreta. Per activar les zebres has d'entrar a la configuració de la càmera i activar-les des d'aquí. Una manera molt pràctica d'exposar correctament, sense perdre de vista la intenció de la fotografia que volem fer, és fer servir el mode semiautomàtic. El que fa aquest mode és mantenir tots els paràmetres fixes excepte un, el que nosaltres decidim, de manera que aquest paràmetre s'anirà ajustant automàticament per aconseguir l'exposició que volem. Per exemple, un cas que jo faig servir molt habitualment quan faig una sessió de fotos en un dia assolellat i vull concentrar-me principalment en la composició, el que faig és posar la ISO a 100, que és el mínim del meu dron, i deixar en automàtic la velocitat d'obturació. D'aquesta manera, segons la foto, la velocitat anirà canviant automàticament per aconseguir l'exposició de la imatge que li he marcat. Aquest valor, que es coneix com a compensació d'exposició, habitualment el tenc a 0,7 positiu, per assegurar que l'histograma està ben equilibrat. Com que sé que hi ha llum suficient a l'escena i no faig servir filtres ND, sé que la càmera no s'acabarà posant a velocitat d'obturació massa lentes i d'aquesta manera, gràcies al mode semiautomàtic, no he d'estar canviant constantment la velocitat d'obturació. Com veus, una bona configuració de càmera no depèn d'una fórmula màgica, sinó que depèn sempre del resultat que busques i de la llum que hi ha a l'escena. Per tant, abans de tocar cap paràmetre de la càmera, t'hauries de demanar sempre quines condicions de llum hi ha i, sobretot, què vull transmetre amb aquesta foto. Perquè ho vegis més clar, ara posaré alguns exemples de situacions reals perquè entenguis com es tradueix a la pràctica tot això que t'he explicat fins ara, segons la fotografia que vulguis aconseguir. Estem en una escena quasi nocturna i la nostra intenció és fer una foto de la ciutat on es vegi el moviment de cotxes de la ciutat i volem que el moviment de cotxes i de persones estiguin congelat perquè es vegin nítidament. Per tant, per poder-los congelar aquests moviments, haurem de fer servir una velocitat d'obturació alta, cosa que farà que entri menys llum a la càmera. Com que tenim una obertura fixa, només ens queda pujar la ISO perquè la càmera capti més llum, així que anirem pujant fins que el resultat sigui el que volem. En aquest cas hem de tenir en compte, com et deia abans, que si pugem molt la ISO, la imatge final tindrà més soroll digital, però és l'única manera d'aconseguir el resultat que volem, tenint en compte el nostre objectiu inicial i les circumstàncies de llum. Ara posem que estem en una escena totalment diferent, en un paisatge de costa durant un dia assolellat. Per intentar treure una imatge del mar una mica diferent, volen captar el moviment de la zona rompent contra les roques. I com que a l'escena hi ha molt de llum i sabem, com dèiem abans, que si baixem la velocitat d'obturació entrarà encara més llum, començarem per posar la ISO en el valor més baix que ens permeti la càmera. En aquest cas seria un valor d'ISO 100. I a partir d'aquí, com que l'obertura del diafragma no la podem modificar, començam a baixar la velocitat d'obturació fins a aconseguir que entri la llum que volem. En aquest cas, hem de tenir en compte que si està fent vent, és possible que si fem servir una velocitat d'obturació molt lenta, la imatge general quedi una mica moguda. I per altra banda, com veus, hem de tenir en compte que és possible que hi hagi tanta llum a l'escena que no puguem baixar la velocitat d'obturació tant com voldríem. En aquest cas, l'única solució que tindríem per aconseguir el resultat que volem seria fer servir un filtre ND, que seria com posar a la càmera unes ulleres de sol.
D'aquesta manera reduïm la quantitat de llum que arriba a la càmera i així podem seguir baixant la velocitat d'obturació. Aquí la prioritat és captar el moviment de l'aigua, així que adaptam la configuració de la càmera a aquest objectiu. Abans d'acabar, voldria afegir algunes coses que, tot i que no són necessàriament paràmetres de la càmera, també són importants per millorar les teves fotos. Sempre que el teu dron ho permeti, dispara en format RAW, ja que això et permetrà que l'arxiu guardi més informació i tinguis més marge creatiu a l'hora de retocar les fotos. El format JPG és molt més ràpid, però també és molt més limitat. El balanç de blanc et permet determinar el to de color que tenen les fotos que fas. Però és important dir aquí que quan configures el balanç de blanc, l'objectiu no és donar-li un estil concret, sinó que és aconseguir que els colors de la imatge siguin el més fidels possibles a la realitat. I si deixes aquest paràmetre en automàtic, és possible que encara que estiguis en un mateix lloc fent fotos, els colors de les fotos vagin variant entre si. Per això, l'ideal és que facis servir el mode manual. En moltes càmeres hi sol haver una sèrie de preconfiguracions per dies solejats, zones d'ombra, núvols, etc. I en aquests casos només has de triar el que més s'assembla a la situació en què estàs gravant. Però en la majoria de drons que he fet servir no tenen aquestes preconfiguracions i únicament es pot triar la temperatura amb Kelvins. Així que el que faig jo habitualment és, abans de començar a fer fotos, apuntar cap a una zona prou representativa, posar-ho en automàtic perquè em calculi la temperatura de color i després deixar-ho en mode manual. Tot i que si fas fotos amb RAW, com et deia abans, és fàcil canviar posteriorment el balanç de blanc, fer-ho correctament des d'un principi t'estalviarà bastanta feina. I si vols tenir ja un JPG preparat per poder-lo publicar directament sense retocar la imatge, és important que configuris bé el balanç de blanc. Molts drons tenen 3 modes d'enfocament: automàtic, manual i enfoc a infinit. Els 3 són útils per fer fotos, però sí que és important assegurar-te que la imatge està ben enfocada, cosa que pots aconseguir activant una eina que es coneix com a Focus Picking. Una vegada que tinguis activat el Focus Picking, veuràs marcat en vermell a la pantalla aquelles zones que estan ben enfocades. És habitual que en dies assolellats hi hagi massa llum per poder fer servir directament velocitat d'obturació lents, ja que això fa que entri massa llum al sensor encara que la ISO estigui al mínim. Per aquests casos són molt útils els filtres de densitat neutra, o ND, que com t'he avançat són com unes ulleres de sol per la càmera. N'hi ha de diferents opacitats, inclús alguns que són regulables, cosa que et permet treure la llum necessària per poder fer servir velocitat d'obturació més lentes. Arribats en aquest punt, crec que ha quedat bastant clar per què no hi ha una configuració perfecta per fer fotos, ni cap fórmula que serveixi per totes les situacions. El que realment marca la diferència és que entenguis què fa cada paràmetre de la càmera i en base a això puguis prendre decisions conscients. Espero que t'hagi agradat aquest vídeo i si vols aprendre com millorar els vídeos que graves amb el teu dron, aquest vídeo és per tu. Adeu!